El primer equip de voleibol de l'associació esportiva Molins de Rei rebia la BAP B de Girona, immers a la lluita per pujar a segona catalana. Les entrenades per Dani Amat, segones en el grup d'ascens, jugaven contra les últimes i, teòricament, havien de guanyar amb facilitat. Les gironines, però, van plantar cara en molts moments de partit, aprofitant que les locals, a vegades, perdien concentració. El primer set va costar de rematar, però el Molins, finalment, va imposar-se per 25 a 23. En el segon set, el Molins va mostrar el seu millor joc. Les locals eren conscients que no es podia fallar i van estar més intenses. Això els va servir per controlar el rival i adjudicar-se el 2-0 amb relativa facilitat, 25 a 14. Tot feia pensar que es viuria un 3-0, però no va ser així. La BAP volia lluitar fins al final i, aprofitant la relaxació molinenca, es va ficar en el partit. Van aconseguir el 2-1 gràcies a un 20 a 25. Després d'una bronca considerable de l'entrenador, el Molins va rematar la feina feta. No es podia fallar i no es va fer. Les vermelles van tornar a ser superiors i es van emportar l'últim i definitiu set per 25 a 17. 3-1 per unes molinenques situades a només dos punts del líder, el Gavà.